I divendres, en el marc de Sant Jordi, el Laboratori d'Estudis Socials de Reus va presentar el catàleg de l'exposició del Reus de les Sis Copes, Joan Sabater i l'època daurada de l'hoquei reusenc. El carrer de Valentí el Mirall es va omplir de reusencs i reusenques que volien obtenir el catàleg i, sobretot, que els jugadors llegendaris d'aquell Reus de les Sis Copes els hi firmessin. Joan Sabater, Juan Maria Vilallonga, Josep Maria Rabassa, Salvador Salvat i Manel Boronat van anar firmant bona part dels 800 exemplars que s'han distribuït de manera gratuïta durant la presentació del catàleg i també durant el dia de Sant Jordi.